Bon dia, avui ens hem llevat a les 4:30 al matí per venir aquí als geysers del Tatio. Ara estem fent la visita. Ens han explicat que això abans era un volcà i la cambra magmàtica està a 70 quilòmetres sota els nostres peus. Llavors això fa que calenti la terra i llavors les aigües que hi ha aquí per sota es calenten i surt tot aquest fum i es veu també aigües bullint. Diuen que està prohibit saltar en aquest parc perquè et pots enfonsar i podries fer que sortís aigua i cremar-te. I després diuen que hi ha altres parts que pots tocar el terra i està calent. Je rêvais d'un monde nouveau, sans excès cette fois, plutôt plus courtois, un monde bien plus beau. Je l'ai déjà vu 1000 fois, mais jamais sans toi. J'ai cru qu'on était bien, Mireu aquest d'aquí com bull. que rien n'était plus important. Estàvem a menys 2 graus ara. Il y avait un truc en moi, Està calent. je voyais un truc en toi. I ara tots aquests geysers que veieu, que estan bullint, estan a 86 graus. I és que, clar, com estem a 4.500 metres d'alçada, l'aigua bull a menys temperatura. Mais dis-moi qu'il n'est jamais trop tard. Diuen que aquest geyser va néixer fa un mes, o sigui que era un baby geyser. S'acaba d'apagar. Moi, I ara ens estem movent cap a una altra zona on hi ha els geysers grans. je rêvais d'un monde nouveau, seulement tous les deux. Aquí abans hi havia una piscina, l'únic que la van tancar pel Covid i ja no ha tornat a obrir. Je rêvais d'un monde nouveau, seulement amoureux. Regarde comme on est bien ensemble. I aquest d'aquí el coneixem com el geyser assassino perquè més d'un turista s'ha caigut i s'ha mort bullits. Viens, laisse-les La veritat que aquests són en jacuzzi i tenen ganes de tirar-s'hi. viens, on s'aime comme avant. Ouais, je rêvais Està calenta. d'un monde nouveau. Je rêvais d'un monde nouveau. I ara aquest d'aquí diuen que és el cono més gran de la zona, però no se sap quan va néixer, creuen que té més de 1.000 anys. T'es bien ensemble. C'est fou ce qu'on était beau ensemble. C'est fou comme c'était mieux ensemble. Ara ja estem sortint dels geysers i ens anem a esmorzar alguna cosa. Que hem vingut a Nejú perquè diuen que si menges coses hi ha més probabilitats de tenir mal d'altura. I ara, que són ja les 9, anem a esmorzar. I ara hem parat a esmorzar amb vistes als geysers. Pero me gusta mucho el sabor, es dulce. Sí, sí, ya. Eso ya no sé. Diu el guia que aquest ocell es diu colegial perquè ocupa motxilla. Don't you want me, baby? Don't you want me? I was working as a waitress in a cocktail bar. Ens hem parat a la laguna aquesta, que és la Machuca, i aquí es veu que viu una espècie d'au, així de color negre. Abans n'hem vist on he fet una foto, doncs en poso aquí una altra. I després té una expressió graciosa sobre aquestes aus, que es diuen tagua, i es diu que et diuen que vas curau com a tagua quan vas borratxo, i és perquè aquestes aus, quan corren per aquí sobre, se'n van com de costat, llavors diuen que se'n van de costat com els borratxos. S'ha acabat la parada, continuem. Sí. I 5 minuts després hem parat al poble de Machuca, que sembla un poble del Far West, la veritat, i està aquí enmig del no-res. I ara estem caminant per aquí, visitarem una mica, i després ens hem demanat aquí darrere unes brochetes de llama, a veure si estan bones. I hurt myself today.
to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. Ens hem comprat una brocheta de carne de llama i vaig a provar-ho així en directe. Primer cop que provo la llama. Oh. Primo. Està bastant bona. Està molt bona. I última parada del dia per veure uns quants flamencs. Quasi tots estan allà a fons. Bueno, ja marxem, que diuen que ja no hi ha gaires perquè és final d'època i ja han emigrat la majoria. Adiós! Ja hem arribat un altre cop a Sant Pedro d'Atacama. Ens en anem cap al hostel a descansar una mica, que ens hem llevat molt d'hora. I a veure què fem per la tarda. Ja hem sortit de l'hotel, hem estat descansant una estona per la tarda i ara ens hem segut a un bar. On estic aquí, a Marijón. I abans he comprat un magnet. No el puc ensenyar perquè la meva mare veu els vlogs, així que no el veurà fins que el tingui. Ara ens hem demanat una mica de menjar típic d'aquí a Xile. Doncs ja tenim la chorrillana aquí, que són patates, carn, ceba i ou ferrats. Amb aquesta combinació no falla. Anem a menjar. Ara de postres m'he demanat un gelat d'airampo, això d'aquí, que és llavor de cactus, i aquest de vainilla, un clàssic. Bueno, doncs ja estem al hostel, ara toca anar a dormir, que demà toca llevar-se d'hora. 3:28 AM. Bon dia, 4 del matí. Hem sortit perquè avui hi ha un eclipsi lunar. No sé si es veurà gaire amb la càmera, però la lluna està vermella. Doncs ja estem de tornar a l'hotel. Ara me'n torno a dormir. Em queda com 1 hora i mitja per dormir fins que hagi de sortir amb el tour de demà. Així que bona nit.